Franz Liszt decía que todo arte europeo debía inundarse del espíritu cíngaro, porque al fin y al cabo cuando decimos cíngaro, ¿qué queremos decir? ¿De dónde? O sea, no hay fronteras para el espíritu cíngaro. Yo creo que sería, un buen espíritu para definir Tárrega y otros muchos más lugares, ¿no? Dins de l'euroregió Pirineus-Mediterrània, l'intercanvi de coneixement, experiències i diner ha estat una constant al llarg dels segles. Firaires i comerciants no es van aturar mai davant d'una línia imaginària marcada en un mapa llunyà. Avui dia, per sort, això no ha canviat. I a Tàrrega en trobem un colorit exemple. Cada setembre, actors i comediants, músics i ballarins arriben a la ciutat per transformar-la en un gran aparador internacional de les arts escèniques. Es tracta, tan sols, de 4 dies a l'any, però pel públic i les companyies que s'aventuren a participar-hi esdevé tota una experiència on es trenquen fronteres físiques i estètiques. I sí que va més enllà de les fronteres. De fet, és que en cultura en aquests moments les fronteres estan molt desdibuixades. De fet, qui s'entesta a posar fronteres encara sovint són els estats perquè són molt antics de mentalitat. Però realment aquí jo crec que veurem que hi ha un intercanvi d'experiències que poden ser molt distants i molt obertes, i des d'aquest punt de vista no hi ha fronteres. La companyia Teatro Txell Moche ha vingut d'Aragó com cada any. Oua Umplute, o Ous farcits si ho traduïm del romanès, és el títol del seu nou sorprenent espectacle. L'obra d'Esperit Zinger cavalca entre el concert i la representació teatral. És una reivindicació creativa de l'alegria, la llibertat i el moviment transfronterer desacomplexat. Ese para que se hoy es que Oua es yo un plute. Ahora que sí. Ese, ahora yo repiste que. Ahora pasó. Pero en el fondo yo creo que responde, al espíritu de la compañía, de cómo entendemos pues el nuevo movimiento de los ciudadanos en el mundo, ¿no? Es decir, los cíngaros llegan a Zaragoza, de hecho los cíngaros han hecho toda la vida eso. Los cíngaros se han movido por los sitios, deambulando, cogiendo de donde iban, dejando de donde iban. Como te digo, es un concierto en torno a la desaparición de nuestro abuelo Dimitri. Entonces también tocamos un poco el tema de la muerte, también un poco como lo vemos. Creo que el espíritu, tanto de nuestra compañía como el espíritu cíngaro, pues bueno, desdramatizar algo inevitable como es la muerte y crear un concierto de música tremendamente pasional en torno al funeral de nuestro abuelo Dimitri. Pues bueno, sería un poco el leitmotiv del espectáculo. Muchos compañeros ponemos en el cartel el idioma, ¿no? Y yo hubiera puesto hoy cualquiera, o no importa. Les companyies de les Balears també són uns habituals de Tàrrega i esperem que per molts anys. Per a ells, Catalunya és el port natural i més que viatjarien si se'ls presentessin més oportunitats d'intercanvi com la Fira d'Arts al carrer. Sobretot representa el fet de sortir de Mallorca. Nosaltres, com que vivim a una illa, vulguis o no, cada vegada que tens l'oportunitat de poder treure el que has treballat fora de Mallorca ja interessa, no? I després, és com un mercat, no? És una fira, tu exposes la teva feina i després hi ha els programadors i són les vies perquè, a part de que el públic, diguéssim, de carrer pugui viure aquest espectacle en tu i que li passin coses, no? I s'emocioni o no, bé, per això fas el teatre, no? També és una via, diguéssim, de treball, no? De que sigui possible que això vagi a més. Igual que l'àrea mediterrània, la Fira és una gran oportunitat d'intercanvi per a unes arts de carrer que, tot i agrupar milers d'espectadors i artistes, no sempre compten amb el suport necessari de les institucions. Precisament aquest va ser el punt de partida del col·loqui sobre la diversitat de les arts de carrer a Europa, que es va celebrar també dins del marc de la Fira i que va portar representants d'Itàlia, Regne Unit, Alemanya i França. El
el inicio de este coloquio fue la entrega de un estudio para el Parlamento Europeo sobre las artes de calle, artes callejeras. Es una primera etapa para el reconocimiento de este sector artístico en Europa. Y nos parecía muy importante organizar este momento aquí en Tárrega porque es un festival de calle bastante conocido en Europa por su calidad artística, porque invita a muchas compañías extranjeras y podemos hablar con muchos profesionales de este sector. La inauguració de la fira a càrrec de les autoritats es va realitzar al més pur estil mediterrani. Passejada amistosa i informal, discursos pomposos i d'altres carregats de somriures, adients per a tal especial ocasió. S'obrien les portes d'una festa que és oci i negoci, art i enginy, un espai natural d'intercanvi i creació dins l'Euroregió Pirineus-Mediterrània. A Catalunya estem en procés de la construcció, finalment, després de la dictadura, d'una nova cultura nacional popular. Una nova cultura nacional popular. I per tirar-la endavant, cal que hi hagi sectors de la cultura que puguin tirar endavant. Per tant, el teatre té unes grans possibilitats de ser protagonista en aquest espai, però com que necessitem innovar-lo profundament i saber d'altres experiències i altres llenguatges, és molt important que el nostre teatre es pugui trobar en els teatres d'altres llocs. Crec que la Fira de Tàrrega les fronteres les ha trencat sempre, ja des del moment en què es va instaurar. El fet que un personatge clau en el món cultural com Joan Brossa hi donés el seu suport ja d'entrada significava una obertura de mires que traspassava automàticament les fronteres. Tàrrega va ser una prova més que l'Euroregió Mediterrània és una àrea d'intercanvi per sobre les muntanyes, mirant a Europa i compartint cultura amb nord, sud, est i oest. Per sobre les fronteres mirem per créixer, aprendre i construir futur. Todo lo que podamos. O sea, todo el tiempo que no estemos en este escenario actuando, estaremos viendo a compañeros. Es decir, es que además nos gusta, es decir, no es una obligación, es un auténtico placer, ¿no? Por eso nos dedicamos al teatro, porque nos gusta ver teatro. Sounds